El 14 de novembre de l'any 1925, aquesta figura de perfil d'Anna Maria Dalí, pintada pel seu germà Salvador, es va exposar a les Galeries Dalmau de Barcelona. Mai més no s'havia mostrat en públic fins ara que la Fundació Gala Dalí la inclou en una mostra anomenada Salvador Dalí aprenent de pintor. Es troba a la sala de les Lògies del Teatre Museu de Figueres. Primer de tot, tenim la figura de perfil que feia 92 anys que no vèiem, que la va comprar la Fundació Dalí amb una subhasta a Londres. És una obra magnífica de l'any 25. És un retrat que fa referència a la tradició, però també a l'avantguarda, el que està passant en aquells moments. La Fundació Dalí va adquirir aquesta obra el passat mes de març. El seu primer comprador, l'any 1925, va ser el farmacèutic Joaquim Cusí Fortunet. En va pagar 500 pessetes. 500 pessetes l'any 25. Ho va escriure el pare feia uns àlbums molt interessants on hi enganxava amb cola els retalls de diaris del moment, no? I feia anotacions del nen, li deia el nen, l'aprenent de pintor, i amb una anotació d'aquestes hi posava títols d'obres i el que li havien pagat i el nom del comprador. En aquest cas sabem que era Joaquim Cusí i 500 pessetes. En aquell moment estava bé, era una quantitat que estava bé, sobretot Dalí perquè encara no era gaire conegut. De fet, Dalmau va fer una aposta perquè, com us dic abans, apostava per al vanguardisme. Figura de perfil lluirà en aquesta sala tot un any, en un espai que vol evocar la primera monogràfica de Dalí a les Galeries Dalmau. Recuperar, evocar l'esperit d'aquella època. I d'aquí va venir tota la idea d'entapissar, de crear aquests sòcols, d'aquesta grafia, que tot lligava amb aquest any 25-26. I a més, se deia una mica amb el Teatre Museu, amb algunes sales que tenim. La resta d'obres que no són propietat de la Fundació Dalí, que van formar part d'aquella exposició monogràfica, es projecten en una taula.